Bon dia, som la Maria Ten I la Gisela Guitart. actrius, creadores i supervivents del sector cultural. I esteu escoltant Nari Nan! L'episodi d'avui em fa especial il·lusió, com aquella il·lusió ingènua d'una criatura que descobreix un món. I és que avui venim a parlar de criatures. O sigui, no ben bé. De criatures no sabem res, la Maria i jo. Bueno, la Maria és tieta. Alguna cosa sap? Li enviem una salutació al Teo des d'aquí, que la seva mare, un món se li farà molta il·lusió. Tindrà vergonya quan ho escolti. No, segur que li fa molta il·lusió. I ens centrem en el tema d'avui, que el tema d'avui és que us venim a parlar dels espectacles per a petits i grans, dels espectacles familiars. I és que ens queixem molt de que la gent no va al teatre, però la curiositat de l'art se'ls ha d'apropar des de ben petits. Si volem que el teatre català no mori, com estic fent unes frases avui, que el teatre català no mori, hem de fidelitzar públic jove. I per jove em refereixo a petits. Ensenyeu-los-li la màgia del teatre, dels concerts, dels espectacles i veureu com se n'enamoren. Tenim una quantitat i diversitat d'espectacles pensats en mirada cap a les criatures brutal. O sigui, jo de vegades vaig a festivals i vaig a veure espectacles familiars i penso, Déu meu, o sigui, de cop el rellotge biològic s'activa i només vull tenir criatures per portar-les cada cap de setmana a veure teatre o a veure espectacles diferents, concerts, el que sigui. O sigui, és brutal. Com per tenir una mica l'excusa, saps? Vull dir que hi vaig igualment, sense criatures, però penso, ai, és que m'agradaria que ho veiessin, no? I quan hi siguin, si són... Ja, Com nosaltres, quan et vam venir a veure tu en un espectacle familiar, vam robar un nen, el cosí de la Laia, perquè ens feia vergonya venir soles. Els feia vergonya als meus pares, perquè deien, clar, és que hi havia allà molts pares o molts avis amb criatures i nosaltres anàvem sense res. I quan la gent em mirava raro, no, sóc la filla de... Ai, el pare de l'artista. Exacte. Bé, que s'hi ha d'anar. Són espectaculars. Hi ha qui pensarà, per això, que no val la pena perquè són massa petits, no s'enteraran, o tampoc cal, no? Mentida. Llavors ara aquí ve una anècdota meva pròpia, ara que la Maria ha descobert davant de tothom que jo feia un espectacle familiar amb el Gerard, de fet. Gerard feia teatre. Estem parlant de... Estem parlant de l'espectacle que no vull fer promo, llavors no diré el nom. D'acord. Però l'espectacle estava molt bé. En qualsevol cas, va venir la filla petita del meu cosí, que tenia 2 anyets. Van venir perquè jo hi actuava i llavors doncs, l'altra cosina li va regalar i els meus tiets van venir, pensant que una nena de 2 anys, bé, primera vegada que va al teatre, vés a saber què podia passar. Li va encantar, o sigui, es va passar tot l'espectacle així. Que els meus tiets, bueno, els que veieu el vídeo m'haureu vist la cara, els que no, estava al·lucinant. De flipar. Exacte, de flipant. I llavors, aquella obra estava feta a partir d'un conte i ella no en sabia res d'aquell conte. Ni el tenia, ni l'havia llegit, ni ningú li havia explicat, no en sabia res. I a la tarda, la seva mare em va enviar un àudio on aquesta nena de 2 anys li explicava tota l'obra fil per randa. I li anava dient, sí, perquè llavors, pum, i no sé què, i després no sé quantos. I jo, ostres, com 10 hores després m'enviava aquest àudio. Brutal, em va fer molta il·lusió. I es veu que al setembre, quan va començar P3, en aquell llavors, que ara és I3, es veu que la primera setmana la professora o la mestra va voler explicar-los aquell conte i quan va anar la mare de la nena a buscar-la al col·le, la mestra li va dir, ostres, com se'l sap, aquest conte? Bueno, no diré el nom, per si de cas, però li posarem Anna, l'Anna, i la seva mare diu, sí, doncs mira que no el tenim a casa, vull dir, no l'ha llegit mai, simplement van a veure l'obra de teatre. I se'l sabia encara. O sigui, 5 mesos després se sabia tot el conte, sense haver-lo tingut mai a les seves mans. Imagineu-vos lo important que és que quan som petits retenim molta informació. Sí, total. De grans es va perdent. Ja no tant, així que aprofitem quan som petitets. Dit això, és superimportant. Avui estic jo amb els trabalengües,
Bueno, important. No passa res, perquè avui és dilluns al matí i estem... És que estem gravant dilluns al matí. Arrencant el dia. La precarietat. És com els matins de Catalunya Ràdio versió Narinant, no? Exacte. És molt important portar els infants a veure espectacles de tot tipus, que n'hi ha per triar i remenar, i sobretot, per passar-s'ho molt bé. Aquí la meva entrada. Toma ja. Ja està. Molt bé. Ja pots marxar. Ja està, descansa, que per dilluns al matí ja molt de sort. Ara li passo el torn a la Maria perquè entrem al càsting. Com ja ha dit la Gisela, la nostra convidada d'avui és molt especial. No sé si és l'artista que s'ha assegut a la butaca del Narinant amb més bolos a l'esquena, podria ser, i si no ho és, està en el top 5, però el que sí que us puc assegurar és que és la que ha arribat a espectadors de més edats diferents. És de l'Alt Empordà, tot i que ara mateix viu a Girona, crec, després li preguntarem. És mare d'en Nel i amant del mar. Normal, perquè de l'Alt Empordà normalment són enamorats del mar. Si no et fan fora. I com bona amant del mar, és de les valentes capaces de banyar-se fora de temporada. De petita, al Teatre Jardí de Figueres es va enamorar de les arts escèniques, però segurament llavors no s'imaginava que arribaria un dia on no pararia de cantar i ballar trepitjant tots els escenaris de Catalunya. Fa 16 anys va crear conjuntament amb el seu amic i soci, Siddhartha Vargas, un grup de música per infants que s'ha convertit en tot un fenomen. Benvinguda Elena Bagué, també coneguda com la Jana del Pot Petit. Ai, quina emoció, no? Aquesta entrada que m'heu fet. Mira, se m'ha posat la pell de gallina. Gràcies, gràcies. Socorre, la Maria Vaig veure això del Jardí de Figueres en un post d'Instagram, que Sí. just actuàveu en el Jardí de Figueres i posaves aquí és on em vaig enamorar del teatre. Absolutament. És així, és I així. et vas enamorar també de la música o primer et vas enamorar del teatre i després de la música o al revés, primer de la música després del teatre? Doncs, mira, jo vaig començar fent música des de ben petita. Bueno, allò típic, no? Què fem amb la nena? L'apuntem a música. A part de que jo ja des de ben petita també la cosa aquesta de posar-te davant d'un mirall i cantar sense parar, doncs, bueno, era cosa habitual a casa meva. I la meva mare em va apuntar a música, jo vaig començar a fer piano i, bueno, tenia certa facilitat per la música, pel piano, fins que la música per mi es va convertir com en una cosa que m'angoixava perquè eren uns ensenyaments, doncs, bueno, jo feia els exàmens pel Liceu. Estrictes. Sí, era tot molt estricte, era tot molt quadriculat, no? És a dir, tu has de tocar Beyer, Schumann, Clementi... A més, quan ets petit, aquesta música està tan lluny de tu. Sí, o sigui, això va durar fins a l'adolescència, però clar, arriba a l'adolescència, arriba el moment de rebel·lar-te contra tot, i jo em vaig rebel·lar contra tot i vaig dir, jo aquest tipus de música no em funciona. Jo vull inventar-me cançons, vull tocar el piano, vull saber improvisar, vull... I, bueno, no vaig tenir la sort doncs, que m'acompanyessin cap allà, no? Llavors aquí va ser quan... Jo ja havia fet teatre també, però com així d'extraescolar, quan em vaig apuntar a fer teatre al Teatre Jardí de Figueres a l'aula, i allà va ser quan vaig dir, uah, gràcies, això m'ha salvat la vida ara mateix, no? A més, en aquella etapa de, doncs això, de l'adolescència tan complicada, va ser un lloc on em vaig agafar molt fortament i em vaig enamorar del teatre, allà, a l'aula de Figueres, d'adolescent, amb 12-13 anys, i vaig decidir que aquell era el meu camí, que jo volia fer allò segur, i sí que em va saber greu perquè vaig aparcar la música totalment durant uns anys, no em vaig voler saber res, i vaig començar amb el teatre i em va apassionar. Llibertat molt més que la música. Em donava aquesta llibertat creativa que estava buscant, no? Perquè amb el solfeig, amb aquesta cosa tan estricta de la música, doncs no ho trobava i sí que allà doncs, és com, uah, no? Vaig poder començar a explorar i a deixar-me ser. Que guai. Doncs què? Vols que passem entre cametes? Que hem començat ja com a fer preguntes sense arribar entre cametes. Sí, que si no després el Gerard se'ns queixa si no la diem entre cametes. Entre cametes, una conversa suavitzada sobre tot allò que no es veu dalt de l'escenari. Avui és suavitzada. Avui és suavitzada, crec que ja l'havia posat, no passa res. Que vaig canviant l'adjectiu per fer-ho diferent. Bueno, és horari infantil, no? Clar, és una mica... Suavitzat. És veritat, això ho poden veure molts nens i nenes, eh? Clar.
Per primer cop, perquè el nostre podcast normalment no és per nens i nenes, però pot ser No que tots els episodis, avisem, no tots els episodis són per veure amb nens i nenes. Sobretot ara que arriba Nadal. Hi ha alguns que es diuen coses que... Hem de ficar el turu... Clar, El pit. censura, no? Sí. Llença. Vinga, com va començar el Pot Petit? O sigui, amb D'on surt? Sí, quedes un dia amb en Siddhartha i dius, ai, mira, vull fer això, t'ho proposa ell, com va començar? La veritat? O... La veritat. Juro i perjuro. De fet, a Wikipedia, Ai, a veure què, la Viquipèdia, perquè tela. ja pot ser que s'ho inventin, no sé, Què diuen? es parla de decrèpits. Ostres! Però no ve d'aquí, la nostra relació. Què és a dir, Decrèpits? Pels que no han mirat la Wikipedia. Decrèpits és un grup de música d'esca que tenia en Siddhartha. El Pot Petit surt d'escar? No. Això és un complement. No, el Pot Petit surt... a veure, en Siddhartha i jo ens vam conèixer en un curs de monitors de lleure. Jo llavors ja estava fent teatre i estava en una altra companyia. I bueno, allò que dius, ostres, aquest noi, quines d'això que té, no? D'esparpajo, allò tota l'estona com molt teatral tot ell. I en aquesta companyia estaven buscant una altra persona, perquè el meu company doncs, va deixar, i jo vaig proposar-li a Siddhartha que fes el càsting. Llavors vam estar uns anys en aquella companyia. Que era una companyia també de teatre familiar. Era de teatre familiar, sí. I no ens tractaven massa bé. D'aquelles companyies que no vols fer promoció. Sí, és que... Exacte. ja sabem això. I que per sort no surt a la Viquipèdia tampoc perquè no l'anomenem mai, perquè no n'estem... Bueno, això no vam acabar massa bé. Però, doncs, aquelles coses de la vida, no? Que a vegades de les coses que et penses que són un drama i que són una catàstrofe en aquell moment, en surten coses molt boniques, com el Pot Petit. Així que ara, a vegades fem broma i diem... No sé, encara... Li haurem de donar no? les gràcies, no?, per haver, no haver-nos tractat massa bé a nivell de condicions laborals i tot això, s'entén. Sí. Crec que tots aquí Clàssic. hem fet... És un clàssic. Sobretot, no? Sí. Quan és teatre familiar, que fins i tot amb nòmines o així et posen animadora de lleure o coses així. Sí. O sigui... És la precarització aquesta tan absoluta. I d'aquí doncs, vam dir, escolta, mira, per què no ens muntem lo nostre? Tenim moltes idees, tenim moltes coses per explicar, tenim com molt clar el camí que volem seguir, doncs anem-nos a muntar la nostra companyia i ho provem. Tampoc no va ser com algo de... farem un grup per arribar avui dia allà on som, no? Perquè és que, evidentment, no en tens ni idea quan muntes alguna cosa, cap on pot anar, si pot funcionar, si no pot funcionar. Però sí que ho vam fer amb totes les ganes, tot l'amor del món i molt convençuts del que fèiem. I d'aquí així va néixer el Pot Petit. Que xulo. I entre el Pot Petit i aquesta altra companyia hi va haver-hi un grup d'esca. Tu t'has quedat amb el... el grup d'esca. No, en Siddhartha ja tenia aquest grup d'esca quan jo el vaig conèixer i simplement, bueno, doncs lo típic, que quan ens vam conèixer va ser com, ai, vols venir a fer alguns coros en el disc o feien una actuació així gran i tal, i ai, vols venir a cantar? I era com, doncs sí, però... Vull dir, sense més importància. És que em sembla molt fort com la diferència entre l'esca i les cançons que fa el Pot Petit, no? Com... Bueno, i a més, Decrèpits, que era un grup esca reivindicatiu, amb unes lletres heavy metals, però sí, li va sortint. A la seva història, en Siddhartha li van traient el tema de Decrèpits. Doncs els pares fans del Pot Petit podeu anar a buscar aquest altre... Sí. Es pot trobar a Spotify? És que no ho he comprovat. Doncs és que no ho sé. Ara, al final de l'episodi, ho busquem i us ho diem, amigues. No ho he buscat mai. A veure, el Pot Petit, a part de grup de música, també som una productora. Quines són les teves tasques? Perquè al final la gent pensa que ets la cantant i actriu, no? Mira, a dia d'avui encara hi ha gent que em diu però tu què fas entre setmana? O sigui, de què treballes, Helena? De què treballes? I penso, ai, de veritat, però si fa 16 anys i no ho veieu com l'envergadura de tot plegat, que no puc treballar d'una altra cosa o que potser no es diu amb mala fe, però a vegades penso, ostres, és que realment clar. Al final no deixa de ser una empresa, vull dir, hi ha una feina darrere, no? Sí, hi ha una feina d'empresa de la qual, doncs, si no tens formació per fer-la, et costa molt més, diguéssim, perquè jo he estudiat per actriu, per cantant,
Soc mestra de música també, però no he estudiat empresarials, cosa que sempre penso que m'hagués anat molt bé. Fer administració i direcció d'empreses, saps? Perquè de cop et trobes allà amb 1000 coses... Amb prova i error, i sí, cagar-la, i demanar ajuda, i tornar-hi. I molta burocràcia i moltes coses que se t'escapen de les mans i que, a més, no t'agraden fer. Que és que realment no t'agrada, però, bueno, ja amb els anys he après que forma part de la feina i que és una part més, però jo en el pot petit faig moltes coses. No, és veritat, costa molt tirar les coses endavant i tot i que ara mateix doncs, sigui un projecte d'èxit que ens diuen, no? Oh, quin èxit que teniu. Sí, tenim molt d'èxit, però us asseguro que darrere hi ha tant de curro, o sigui, jo treballo gairebé cada setmana de dilluns a diumenge, perquè entre setmana vaig a l'oficina a fer tot de coses doncs, de producció, de distribució, d'organització, de logística. De comunicació, que també feu molts vídeos. De comunicació, això també és un curro. Sí. I llavors entre setmana estic a l'escenari, al cap de setmana, estic a l'escenari, no? Vull dir que faig moltes coses, sí que és veritat que a mesura que el pot s'ha anat fent gran, doncs hem tingut la sort de poder-nos permetre introduir a gent a l'equip, no? Ara, per exemple, tenim a la Gemma des de fa ja uns quants anys, que porta tota la part més de l'oficina, de producció, de distribució, però vulguis o no, totes les decisions acaben passant per encidar-te i per mi, no? I has d'estar com a tope i bueno, no? Tenir en compte doncs, tots els fronts que tenim obert, que al final són molts i que és molt guai, perquè hem sapigut també diversificar no només els concerts, sinó que doncs, també fem llibres, també fem producte audiovisual, no? Fem moltes coses, però bueno, fer moltes coses doncs, també té això que has de tenir al cap, amb molts fronts diferents. I això, perdona, ara afegeixo de cop una pregunta, però ha comentat la Maria que eres mare i tu fas espectacles per famílies. Què tal la teva conciliació familiar en tot això? No? De veritat que no voleu que duri una hora el podcast? Perquè us juro que només aquest tema podríem estar molta estona parlant. Duríssim. La conciliació és duríssima. És que és duríssima. O sigui, no només crec que sigui a la meva feina o la nostra feina, que crec que encara és més difícil per bueno, doncs això, perquè treballem quan la gent està de festa, bàsicament. Sí. Però és molt complicat, o sigui, crec que no hi ha facilitats per enlloc, no? A nivell de conciliació. A part això, no? El tipus de criança d'avui en dia que és bastant solitària, tot i que jo, fins i tot jo, que tinc molta ajuda, no dono l'abast, no? Perquè, bueno, sempre ho dic, és com... Jo tinc com 2 fills, un és el Pot Petit i l'altre és en Nel. Però clar, el Pot Petit també l'he fet créixer des de 0 i sí que tira, però hi has d'estar a sobre, no? I ara en Nel, doncs, necessita molt de mi, perquè acaba de fer 3 anys i els primers anys són molt intensos, molt heavies, i jo he seguit amb un ritme molt heavy també, vull dir, no sé com, encara no... Bueno. Venia als concerts, el Nel, entenc. En Nel, bueno, clar, des de la panxa, o sigui, jo vaig estar treballant embarassada fins als 8 mesos. Ah, uau. Perquè em vaig trobar superbé. Com antes, Com antes, sí. No està bé, mare fins al dia de parir. No està bé això, he de dir. O sigui, no és una cosa de la qual em sento orgullosa, però... bueno, és una mica per necessitat també, no? Perquè realment jo sóc la cara visible del projecte. Si jo paro, el projecte para, estic deixant a molta gent sense treballar, no? Llavors són tot de coses que et vas carregant a l'esquena, no? És heavy. Però bueno, també vaig tenir la sort que vaig tenir un embaràs increïble i que em va permetre treballar. Si no hagués pogut, doncs no ho hagués fet, Clar, perquè la prioritat en aquell moment tenia claríssim que era el bebè que tenia a la panxa, vull dir que... Però, clar, en Nel, quan estava a la panxa ja estava veient els bords, o sigui, sentint... Va sortir que ja se sabia les cançons. Bueno, ha sortit que no pot parar de cantar tot el dia, que està tot el dia amb les bateries i la percussió, és que no podia sortir para. de cap altra manera. Ja, no sé. T'ho has buscat tu, Helena. M'ho he buscat jo. Però estàs que vols a casa com silenci, no? Sí, perquè és allò, va menjant i el tio...
es va inventant cançons, després para de menjar, es va fer la seva bateria, saps? Vull dir que és com... Vale, fill, sí, clar, ho has mamat realment des de la panxa. De la panxa. I des de, bueno, clar, quan se'm va acabar la baixa ridícula de maternitat, que són aquests 4 mesos ridículs insuficients, ja aprofito per dir-ho ja, també. Està molt bé. Doncs me'l vaig haver d'emportar de bolos, perquè, doncs, bueno, clar, l'alletament, o sigui, el que recomana l'OMS és lactància exclusiva materna durant 6 mesos, però tu acabes la teva baixa als 4 i has de seguir donant pit al teu fill, que només s'alimenta de pit, en el meu cas, vaja, i no em quedava altre doncs, que emportar-me'l de bolo. Per sort, la meva parella, en aquest cas, va renunciar a la seva feina, però sempre hi ha algú que ha de fer una renúncia per poder tirar les coses endavant. Així que el sistema no està ben fet. I ho sabem totes Conclusió, aquí. exacte. Ho sabem totes. Però està bé que es digui també en veu està alta. bé dir-ho. Sí. Una altra cosa que tampoc està ben feta, la dirà la Maria. Jo tinc la sensació encara que hi ha com... Igual que encara també es diu que hi ha l'actriu dramàtica, que és com no, la màxima estrella. En el nostre país, perquè hi ha altres països que hem parlat altres vegades en aquí, que, per exemple, el teatre d'objectes o coses així en altres països està més considerat. Però aquí, a casa nostra, diguéssim, hi ha com l'actriu dramàtica com la més ben considerada, diguéssim. Després l'actriu de comèdia, diguéssim, no? Que ja està com per sota de l'actriu dramàtica. No sap actuar tan bé. I després hi ha, com a sota de tot, hi ha com, aquesta actriu que fa coses per nens. Tens encara, ara que, o sigui, que ja ho estàs patant, que dius, ja tothom coneix el Pot Petit, ompliu això, el Teatre Victòria. Igualment, o sigui, creus que has aconseguit com que se te reconegui, com trencar aquesta jerarquia, o creus que continua sent l'actriu que fa coses per nens? Crec que continuo sent l'actriu que fa coses per nens. Sí, vaja. No hi ha esperança, llavors. Volia una altra resposta, ho sé. Però no, és que realment està super poc valorat el teatre familiar, la música familiar, no? Només el fet de que et dediquis a fer coses per nens, i crec que no només passa amb el teatre, sinó que és com amb la societat en general, quan et dediques a la infància. No sé, els mestres, per exemple, també, no? Sí. Cobren menys, per exemple, els mestres de primària, això no sé si saben les oients, que els mestres de secundària, per exemple. Quan els mestres de primària fan una feina no només com d'ensenyar, sinó també d'instal·lar hàbits, o sigui, com de coses de creixement, no només d'ensenyar matemàtiques, no? Absolutament. I les de guarderia encara, bueno, llar d'infants, encara cobren menys. I és com, justament, que són nens encara molt més dèbils i molt, bueno, que els hi han de canviar els dotis, els hi han d'ensenyar tot. És totalment... Com es diuen? Es nota que és tieta, ara. No, és totalment contradictori i jo, clar, o sigui, a part de fer teatre per nens i nenes o música per nens i nenes, a part que tinc un fill molt petit i ara he començat a viure doncs, tot això, no? El tema de l'escola bressol. De veritat, o sigui, jo per mi els hi haurien de fer un monument. Si jo amb un no puc, com han de poder una educadora amb 20 infants? És a dir, és que de veritat, jo anava allà i només tenia ganes de no sé, de portar-los pernils, jo què sé, saps? Perquè per mi eren heroïnes, era del rotllo. Uau, és que de veritat el que feu i amb l'amor que ho fan i com tracten els infants tot i les condicions precàries de feina que tenen. És que és ben bé vocacional. És vocacional, absolutament, i lo tranquil·la que tu et quedes quan deixes el teu fill allà, o sigui, això no té preu, és que això no té preu. Però, en canvi, és això, no? Es dediquen doncs, als bebès. Bebès, no? I si tothom pot cuidar de bebès. No. I no tothom pot fer teatre familiar, tampoc. No, i no tothom pot fer música familiar. És que, de fet, és un públic molt més difícil. Sí, molt més és molt difícil. exigent, perquè si no els agrada, no els agrada. Exacte. Són molt sincers, no? Sí. Vull dir que és un públic que realment no aguantarà, com tu que vas a veure una obra d'adults i estàs pensant, quina merda, i al final somriuràs i diràs, pues estava bé, Exacte. Que guai, bueno, és experimental, no? Jo què sé, diràs qualsevol Sí. Perdó. Sí. No, tens com una educació per aguantar coses que no t'agraden. I quan els ets nens i petit nenes ja està bé que sigui així. No hi ha filtre. Exacte. I és genial, això, perquè veus totes les reaccions més espontànies, des de la que és molt guai fins a la que no és tan guai i t'estan dient, bueno, doncs això no funciona, revisa-ho, no? I això és molt guai perquè et fa estar molt viu, també, a l'escenari.
i ara no sé d'on venia tot això que estic dient, De xarrumada, les jerarquies, sobre el teatre. jerarquies de que malgrat hauria de ser primordial, no? Continua estant mal valorat. Sí, està molt mal valorat i a tots els nivells, a nivells de catxets, també, a nivells de... Això també pensava, que de vegades quan demaneu catxet també us diuen, ui, tant, com per nens. Molt. O sigui, portem 16 anys, ara mateix estem en un moment increïble que a tot arreu on anem omplim i fem més d'un passi perquè omplim llocs molt grans i la gent està com molt boja per venir-nos a veure. Sí. Però anem amb uns catxets irrisoris, perquè som 14 persones anant de bolo, ara mateix som 9 a l'escenari, més 4 tècnics, més una persona que ve a fer paradeta, vull dir, som 14. I estem demanant uns catxets que fan riure, i encara ens hem de sentir programadors que ens diuen home, però si això és per nens. Dius, Em pensava que... Però O això és sigui, un tenia concert. l'esperança de que no us passés el pot petit. Doncs sí. En plan, perquè saben els programadors on esteu i que Imagineu-vos els altres. Imagineu-vos, Meva. exacte. No, clar, és que no m'ho vull ni imaginar, els altres, el que els hi diuen, no? Però penso, ostres, és que no anem bé, però perquè hi ha aquesta cosa de per nens ens hem de gastar poc. Per adults ens podem gastar el que ens doni la gana, no? Però per nens, doncs la petita partida que queda quan ja has programat tot és allò el que ens gastarem, no? I és el que dèieu abans a l'entrada, que ostres, quin futur volem, quin teatre volem en el futur, o sigui, què esperem? Perquè realment, o sigui, els nens són el públic del present i és ara que els hem de cuidar, és ara que han de veure coses com Déu mana, si volem que en un futur siguin espectadors crítics, si volem que en un futur siguin gent que té un criteri i que vol anar a veure coses de qualitat. I que consumeixi cultura. Exacte. Però clar, si de petits tenen experiències de veure qualsevol cosa, doncs també quan siguin grans amb qualsevol cosa es conformaran. O no hi aniran perquè diran, és que a mi això no em va. Clar, no és el meu, no? El teatre, que avorrit. Doncs és que no, és que el teatre no és avorrit i com dèieu, a més aquí a Catalunya es fa tan bon teatre familiar que és de veritat. Si nosaltres que anem a fires com FETEN a Gijón, que és una fira internacional d'infants i joves. Molt important, sí. Sí, i sempre les companyies catalanes, sempre són les que destaquen, són les que guanyen els premis. Vas a veure coses i penses, uau, és que no fa falta l'excusa de portar un nen petit realment, perquè és que és tan ben fet, tan brutal això que m'esteu oferint, que és això, que s'hauria d'anar canviant com aquesta cosa, no? Que per nens vol dir menys o vol dir més mal fet. També n'hi ha, de coses mal fetes. Però també per adults n'hi ha de coses mal fetes. Exacte. Sí. Totalment. Haurem de passar als jocs, però abans hi ha una pregunta que ha fet aquí la Maria, que és xula. A veure. Que diu que en una publicació d'Instagram, perquè la Maria mira Instagram. Vull dir, tothom mira Instagram, però la Maria per fer les entrevistes Analitzo, va no només buscar, admiro. analitza. Sí, i en una publicació d'Instagram amb una foto amb Aquesta en era fàcil, Siddhartha, perquè era de les primeres que t'he posades. posava, portem 16 anys rient i plorant. No sé la proporció de cada cosa. Segurament guanyen els riures, però els plors no es queden curts. I la pregunta és, què us ha fet plorar el pot petit? Moltes coses. Té a veure amb el que deies abans, potser, de fer coses ens que ha no us fet agraden. plorar això, ens ha fet plorar que la gent li costi de valorar la feina que fas, que diguis que fas música per infants o música familiar i diguin i què més fas? O sigui, això és una merda, no? Sense dir-t'ho, però això ens ha fet plorar molt, ens ha fet plorar... Sí, bàsicament que no ens valorin o coses que creiem injustes, no? D'arribar a un lloc, que tractin malament pel fet de ser el grup per nens, no? Que estigui tot brut, l'escenari, perquè han tocat els adults a la nit i tu arribes allà, està tot brut, vas amb tota il·lusió a fer la teva actuació i ningú et cuida, ningú et rep, no? Tot això ens ha fet plorar molt i ens ha fet tenir ganes de tirar la tovallola moltíssimes vegades. Per sort ens agrada molt el que fem, però de veritat que si no ens agradés molt, seria impossible que estiguéssim aquí. És que és vocacional. Tot el que tingui a veure amb les criatures és vocacional. Bueno, i per sort teniu la sort de que els infants, quan arriben... Bueno, els infants i pares i mares, perquè jo tinc mares
o sigui, amigues que són mares, que també els hi agraden les vostres cançons, que també estan com, que guai, vaig a un concert del Pot Petit, sé que el meu fill s'ho passarà bé, però jo també m'ho passaré bé. Clar, jo crec que això és superimportant també i és el que hem intentat fer, que som molt conscients que els nens no venen sols als concerts i que venen amb adults, no? I que als adults ens agrada també ens agrada també que ens conquistin d'alguna manera amb l'espectacle. Per això és espectacle familiar, al final no està buscat només per les criatures, és que tothom en pugui gaudir, no? Exacte, totalment. I això ho hem tingut sempre molt en compte i moltes vegades ens ho diuen, els pares i mares ens diuen és que no sé què s'ho ha passat més bé, si m'ho ha passat més bé jo o el meu fill. I a vegades venen amb nens molt, molt, molt petits i penso... Aquest és un altre tema. Tu estàs passant bé tu, perquè el teu fill encara no saps. Sí, però tenen ganes ja de començar a fer coses. De mesos, però veus els pares que és com, però jo ja estic posant la música, anem a un concert, no? I penso, vale, sí, en teniu moltes ganes, però, ostres, també cada cosa al seu moment. De fet, té a veure amb el joc. Sí, exacte. Doncs passem als jocs. Que no tenim sintonia aquí, perquè el Gerard no ens la vol fer, no passa res. Ai, pobre, ja té prou feina. La quarta temporada, a veure si... Per la quarta temporada ja tindrem Hem de destinar una part del pressupost a fer una música. No em valoren suficient. No paguen prou. És mentida, són molt maques. A veure... Està obligat a dir-ho. El primer joc es diu Per amor a l'art. Et donarem 3 opcions de públic i tu has de dir quina acceptaries per amor a l'art, quina acceptaries pagant tu i quina no acceptaries ni que et paguessin. O sigui, tu has d'anar a fer un concert a un lloc i et diuen, tinc 3 públics diferents. Val? El primer seria nadons... El que acabes de comentar. Acabats de néixer. Aquí la Maria havia posat mesos i et diria... No, o sigui, els primers 2 mesos de vida d'un nadó. Bueno, aquests, els que dius el nadó no se n'està assabentant, però els pares ja volen portar-lo perquè els fa il·lusió. No em blanquegis el joc. Ha de ser complicat. Vale, el segon. Infants de fills de milionaris. Fills on ets... És que això ho ha escrit la Maria avui perquè no he tingut temps. Fills on ets d'Inditex, Tesla, futbolistes, etc. Ja t'ho dic ara, ni que em paguin. Perdó. Amb camisa o Polo Ralph Lauren o Lacoste. És que, clar, És que m'imaginava, saps, aquests nens que sembla que vagin ja com vestits d'oficinistes. D'adults, no? Exacte, d'adults, amb la camisa. He de dir que jo he actuat en un espectacle familiar a Madrid, un diumenge a Madrid. I anaven així de petits cayetanos. Sí, eren petits cayetanos. Sí, a Gijón també passa això, que ens crida molt l'atenció quan venen escolars amb els llaços. Amb els llacets, els vestidets, amb les tires aquestes. Rotllo de comunió, no? És veritat. Sí. No, brutal. Sí, val. Fort. I l'última, no podria ser d'altra manera, venint de la Maria, per gossets o gatets. O sigui, perrijos i gatijos, Bueno, saps això vestidets amb jerseiets i ungles pintades. És que ara es porta això amb gossets, que em sembla terrible. O sigui, bueno, saps el típic que hi ha molta gent que diu com tinc perrijos i tal, però que els tracten com si fossin nens de veritat, que els vesteixen. Però diuen perrijos, en sèrio? Sí. És fortíssim, no ho havia sentit. Em sembla molt fort. Potser és perquè no tinc ni gos ni gat, però molt fort. En qualsevol cas, n'has d'escollir un que tu pagaries perquè vingués aquest tipus de públic. L'altre que tu, per amor a l'art, acceptaries que vingués aquest públic i l'altre, ni que et paguessin, voldries aquest públic. Que difícil. Sí, sol ser-ho. És difícil. És difícil aquest lloc. Però això és per tirar-te a la piscina. I si a veure, no sé, jo crec que Gossos i Gats seria una experiència diferent. Molts canten, quan senten cançons. És veritat. La meva gossa ho fa. Doncs va, pagaria perquè així... Un experiment del Pot Petit per perrijos i gatijos. Seria molt fort. Els encantarien els vostres peluixos. Clar, per mossegar-los. Sí. Bueno, els portarien amb ells, dormirien amb ells. Sí, no, de fet, la noia que ens els va il·lustrar, que té gats, i va penjar una story del seu peluix, que estava jugant amb un... del seu gat, jugant amb un dels nostres peluixos. Després, he dit que pagaria. Bueno, sí, va. Per amor a l'art i ni que et paguessin. Per amor a l'art, ho faria pels nadons, perquè són molt monos. Intentaria fer... Sí, sense altaveus ni res. Concert ben dolç i ben bonic.
Perquè sí que és veritat que és superimportant la música des de que naixem, vull dir que això no... Sí, sí. Una cosa no treu l'altra, Però, ostres, un concert amb altaveus i molta llum i tal, no, els hi faria una cosa per amor a l'art molt adaptada. I això de... No, és que ni que et paguessin els paguessin... fills de milionaris, et pagarien molt, Això sí. Clar, si em paguen molt, potser No, sí. ara ja t'ha És que clar, ha estat el sector tan malament que si em paguen molt potser m'ho penso, Per al mateix catxet de sempre, no. No, pel mateix catxet Ara, no. si te fa el senyor Sí. Inditex o tal, talonari, El senyor Inditex. i pots estar tot un any d'any sabàtic amb en Nel. Mira, per fer un any així. sabàtic amb en Nel ho acceptaria, tot i que depèn de quina empresa vingués, amb el que representen aquestes empreses, no ho faria. Molt ben dit. Doncs passem al segon joc, que l'haurem de fer una mica ràpid. El següent joc és més senzill. Has d'escollir una carta de les que t'ofereix la Gisela i un cop la tinguis... Ai, tenim el dau, també? Sí, no? Ah, vale. Vale, te la mires bé i llavors has de tirar el dau. Si La surt pots un ensenyar número... a càmera, també? Bueno, la Irene no te va dir... No, però des d'ella, Des jo no de la- lluny, vale. Bueno, es pot mirar, sí. Com tu vulguis. Explica-li. Sí, si et surt el número parell, hauràs de crear com si això fos el cartell de l'obra i inventar-te una sinopsi de l'obra curteta. Si et surt un número senar, crea un espai sonor o una banda sonora, que això venint del món de la música que seria molt guai que et sortís un número senar. Vaig a tirar ja el número sana. Preparem-ho, hauríem d'haver retocat el dau. I si et surt el número 6, només diu un títol. Però bé, tan fàcil tampoc és perquè de vegades els títols costen d'escollir. Aquí tens la teva sort. Tiro aquí, Sí. Senar! Sí? Parell, vamos. Perdó, De què he de crear fer? com una... Mira, l'aguantaré aquí d'aquesta perquè es imatge... vegi. Bueno, però pobra, potser l'ha de mirar per inspirar-se. perdó. M'he d'inspirar. Exacte. Has de Pot trobar la ser- nova cançó del Pot Petit, sortirà des de Pot Nari ser de Nan. banda sonora o pot ser també com un espai sonor, en plan quins sons hi ha, no? Una mica de música, no sé, el que t'inspiri. Vale. M'agradava que la nova cançó del Pot Petit sorgís d'un joc al podcast Nari Nan. Bueno, Ara si treu. passa ja ens passaran un tant per cent. Un dels royalties, drets. no? Royalties. Va, a veure, doncs seria algo com... Tan, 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 tararararan. Tan, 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 clang. Super! Que guai! Bravo! Que bé. xulo! A més, és que tot afinat. Sí, Clar, clar. I sí que semblava Ai, que hi sí. hagués moviment de cop, amb la música. Semblava que pugessin i baixessin. Els he vist com movent-se els ninotets. Molt bé, noies, molt bonic, això. Sí. Hem arribat al final. Moltíssimes gràcies. Se'ns ha fet curt. Gràcies, Helena. Quina il·lusió més gran que formis part ja de Narinan. Ets una narinanta més. Que bé, gràcies. I famílies, aneu a gaudir del fi de gira del Gran Salt, especial Nadal al Teatre Victòria, fins al 17 de gener. Queden molt poques entrades. Però si algú s'ha dormit o encara hi ha alguns tions que estan menjant mandarines i que diuen, ai, mira, podeu córrer. Sempre, el Pot Petit sempre és un encert, així que sempre és un bon regal. Perdó. Ja està, he acabat. Nosaltres ens acomiadem al pròxim episodi, més i millor. I fins llavors, ens veiem a Platea!